Les grans estructures de poder, tant públiques com privades, controlen les fonts energètiques posant-les al servei de l'enriquiment privat. L'aprofitament d'aquestes fonts deixa de satisfer els interessos col·lectius per proporcionar importants beneficis a aquestes grans empreses. Existeixen alternatives. Les coneixes? El 19 de desembre, l'economia solidària fa pam a l'oligopoli energètic.